Hola, ens pots explicar una mica qui ets i de què et dediques? Hola, jo sóc Laura Domínguez Ferrer i sóc arquitecta i em dedico a fer projectes urbans en una cooperativa, que és la cooperativa Estel. Quin procés cooperatiu de transformació urbana en què hagis participat destaques i per quin motiu? Destaco un poc perquè és un projecte que realment intervé en tota una ciutat o un poble, no? Per dissenyar-lo amb 15 anys vista. I sobretot això ho destaco perquè és un projecte on intervenen realment moltes persones, no? i, i molts perfils de persones diferents i per tant, com s'incorpora totes aquestes visions, no? Per què és important fer un procés cooperatiu i quins valors haurien de tenir? Crec que és important incorporar aquesta visió i sobretot des de la part de l'arquitectura, perquè partim d'una arquitectura i un urbanisme tancat en els despatxos, no? Hem dissenyat moltes coses, ja siguin cases per persones, pobles, on hem estat tancats dintre del nostre despatx, podem dir, i hem pres les decisions que nosaltres hem cregut necessàries sense consultar gaire o gairebé, no? a les persones futures que viuran aquests espais que estem projectant, no? O simplement, no? fer una pregunta molt bàsica, no? que és dir, què és el que necessites, no? Què pot anar malament en un procés cooperatiu? Mm. Vale. Els conflictes, no? O sigui que les relacions humanes també apareixen, no? Aquests conflictes, i llavors la gestió d'aquests conflictes o els desacords que puguin haver-hi en tots aquests processos és el que en realitat és una oportunitat per treballar-los i arribar a un acord conjunt i, per tant, ajuntar parts, no? I, per altra banda, també diria una altra cosa que també ens trobem molt és fins a quin punt l'administració que està involucrada en aquests processos es creu, no? O està d'acord en fer aquesta participació o aquesta cooperació amb les persones o simplement és informació, no? I què en diries en altres professionals que comencen ara des de la teva experiència professional? Cada procés és com un autoaprenentatge i de creixement personal, no? Ja sigui com per les persones que intervenen, no? com en aquest cas, jo o nosaltres, no? que projectem i també anem creixent i aprenent d'aquests processos. I jo diria doncs, que estiguin oberts en aprendre i escoltar. Què has de recordar a altres professionals de disciplines diferents des de la teva experiència professional? La primera és que aquest urbanisme es basa en reconèixer, podem dir, les tasques de cura que han estat moltes vegades han estat a la història, han estat relegades a les dones, no? I per això es diu urbanisme en perspectiva de gènere, també se li podria dir urbanisme feminista, no? Llavors, una mica per encaixar-ho, ara no explicaré tot el que és, no? Però per entendre una mica ens podríem fer la pregunta de què és el que sosté la vida, no? I què és el que sosté la vida de les ciutats, no? I dels pobles on vivim. I si responem a això, jo crec que té molt a veure amb aportar aquesta perspectiva. Vull dir, si ja en els projectes ens plantegem aquesta pregunta, descobrirem que el que sosté la vida, a banda del propi planeta, no? Perquè ens dona recursos, i així nosaltres podem produir, però gràcies al planeta que ens dona aquests recursos i ens dona la terra, on nosaltres podem posar un carrer, on podem posar una plaça, no? També les persones sostenem la vida d'altres persones, no? Llavors, si nosaltres en els nostres processos reconeixem que en algun moment nosaltres mateixes, o és igual, o el director d'una gran empresa o qui sigui, ha estat cuidat per una persona que generalment i malauradament serà una dona, no? I que a més en aquest procés ens envellirem i per tant també nosaltres haurem de ser cuidats per altres persones, si ens fem aquesta pregunta i jo diria si fem aquesta pregunta i incorporem en la pregunta i en aquests processos a totes aquestes persones i aquesta visió en aquestes transformacions, ens aproparem més en aquest tipus d'urbanisme.